Com un capbussó, ràpid però profund. Així és com el periodista i professor Daniel Arassa va definir l'experiència del seu alumne Jaume Vives, que després de viure 8 dies al carrer amb els indigents, va relatar l'experiència en un llibre, Pobres, pobres, 8 dies vivint al carrer. La presentació del llibre es va abarrotar de cares joves, alguns coneguts de l'autor i d'altres atrets per l'interès d'aquesta publicació, que, com va dir Arassa, es retroba amb l'essència del periodisme reporter d'anys enrere. A la presentació també va intervenir Meritxell Tellez, de la comunitat de Sant Egidi, que va agrair aquest llibre per ser una alerta de la realitat dels que viuen avui dia al carrer. Expressions de tot tipus van omplir la sala davant el relat d'alguna de les històries viscudes amb els pobres. L'autor va explicar des de què és dormir més d'una setmana a un caixer, passant pels vincles que es pot establir amb un grup d'indigents del Raval, fins a la mancança més gran d'aquests, l'atenció i l'estima d'un altre. En acabar, molts ja amb el seu llibre a les mans van apropar-se per aconseguir una dedicatòria de l'autor i protagonista d'aquest llibre, que ja prepara un nou projecte a Síria amb els diners que n'obtingui d'aquesta publicació.